Anem camí de dos quarts d'una del migdia. Seguim al magazín de Ràdio Sant Feliu. I ara tenim aquí els estudis a la Laura Montó i el Jordi Muñoz de l'Ateneu Sant Feliuenc. Què tal? Com esteu? Hola, bon dia, molt bé. Ai, és que venen conjuntats i tot. Sí, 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 amb el mateix color. És difícil, eh? Coincidir amb aquest color. Sí, és el color... Mira, és l'antic color corporatiu de l'Ateneu. Ah, veus? És el logo del 96 era granate. No em diguis que ho heu fet en homenatge a aquella etapa. Exacte. I tant, està tot pensat. M'encanta. Doncs, escolteu, si estan aquí és que tenen una agenda, vaja, que no se l'acaben. I veniu a explicar-nos tot allò que passarà a l'Ateneu en aquest mes de març. Sí, ho intentarem resumir perquè en 24 dies fem 28 activitats. Ja m'explicareu com. Bueno, no sé si t'ho podem explicar. I a sobre venen a la ràdio explicant-ho. Sí, imagineu-vos el mèrit que té tot plegat. Molt bé, doncs escolta, tot orelles. Vosaltres direu. Mira, per començar podeu veure, ja vam inaugurar el mes de febrer una exposició dedicada a dones científiques invisibilitzades al llarg de la història, des de l'antiguitat fins als temps moderns, que es va inaugurar a finals de febrer i la tindrem exposada a l'Aula de Cultura fins al 12 de març. Uh-huh. És entrada lliure i podeu anar totes les tardes de la setmana. Vinga, ens queden 27. Sí. És broma. Hi ha uns que ja no és broma, és veritat. Sí, però... ja hem passat unes quantes activitats així, d'aquestes ens lliurem, perquè l'1 de març ja hi havia activitat. Llavors, dilluns, avui... a les 7, a l'Aula de Cultura, hi ha un acte organitzat per l'ANC i el Consell per la República de Sant Feliu, que és la presentació de la llista cívica per la independència, que és una xerrada informativa amb Muriel Bertran i Jordi Lleras. Això és un acte que organitza una entitat del projecte ECIP. Uh-huh. El dimecres i el dijous, 6 i 7 de març, tenim els Vespres Negres de Sant Feliu. Són unes jornades que ja és la 8a edició, que organitza la USLA, normalment amb alguna coorganització. Aquest any és amb La Mordida i Barra Llibre. Bueno, Barra Llibre és la llibreria de La Mordida, uh-huh, que és una associació literària que també està dintre del projecte ECIP. I fan dues jornades. La primera serà dimecres amb Eduard Palomares, que és periodista de novel·la negra, i amb comentarista de Sergi Picazo, periodista resident a Sant Feliu. Sí, sí, d'aquí. I el dijous tindrem a la Susana Hernández i al Iago García Zamora, que també fan, bueno, presenten les seves novel·les, i el Iago García Zamora és conegut per el darrer llibre que ha presentat, que és Qui va matar l'Helena Jubany, que és un tema així com molt, del, sí, sí, molt negre, molt... I molt de crims, no?, que l'ha posat, sí, l'ha posat una altra després vegada al sofà. Després de les presentacions hi haurà el sopar negre, que es fa cada, uh-huh, cada jornada es fa un sopar de trobada de vins i tapes negres. Calamars amb tinta? O sí, no? Cos d'aquesta, sí, sí. Les jornades són gratuïtes i d'entrada lliure. L'únic, uh-huh, que s'ha de pagar és el sopar, que es reserva el primer dia, dimecres. Molt bé. Divendres, dia 8. És el 8 de març, Dia de la Dona Treballadora, i el Casal de la Dona, una altra entitat del projecte ECIP, fan el concert que fan cada any, Concert Solidari pel 8M, que és un espectacle que es diu T'estimo, jo tampoc, poti poti de cançons d'amor i desamor. És un acte que ve a 5 euros i els beneficis van pel Casal dels Infants del Raval. És això, divendres dia 8, a partir de les 8:30, a la sala d'actes, la sala de dalt. I el dia següent, dissabte, dia 9, a les 10 del matí, es queda a l'Ateneu per fer un itinerari geològic, organitzat en aquest cas també per una altra entitat de l'ECIP, que és l'Ares. Fan un itinerari geològic que es diu Sant Feliu, Ciutat de les Roses i de les Diableses. Llavors comença a l'Ateneu, que es fa una petita activitat, i després es fa un itinerari pel centre de Sant Feliu. Molt bé. I el dissabte també, però a la nit, a partir de les 9 de la nit, també a la sala d'actes, a la sala de concerts i teatres i espectacles de l'Ateneu. Varietés. Tenim l'Ateneu Rock Sessió 2. Ja vam fer un l'any passat. Mutamia, és una, pel dos aquest. Sí, aquesta bueno, va triomfar molt. És una jornada de rockera, heavy metal, de, uh-huh, versions ochenteres. I vindran dos grups que es diuen Extramonium i Volprof. I... quasi no queden entrades. Queden literalment 20. Ah, mira. El preu de l'entrada són 10 euros a taquilla, però anticipada sempre és més econòmic, 8 euros, i si ets soci o soci de l'Ateneu, 5 euros. Doncs ja ho heu sentit, afanyeu-vos. Vale. Segona pàgina. No ho deia per tu, Jordi. Ho deia per les entrades, que només en queden 20. El diumenge, dia 10, a les 11 del matí, a l'Aula de Cultura, una altra entitat de l'ECIP, en aquest cas Fòrum Sant Feliu, fan una tertúlia que s'anomena El Sínode i ara què? I el dimecres 13 la USLA porta una altra activitat amb els cafès filosòfics d'Esplugues. Uh-huh. Aprofitant el mes de març, aquesta vegada el tema va sobre el feminisme. La protagonista serà Olympe de Gouges,
que va ser com la creadora de la política feminista i la filosofia feminista. Serà l'aula de cultura a partir de les 7 i l'entrada és lliure. Vale. Val. Llavors, a partir del dia següent, dia 14, comença la setmana de poesia de Sant Feliu i l'Ateneu s'hi volca totalment. Llavors, tindrem, per començar, dues exposicions. Tindrem, a partir del dia 14 s'inauguren totes i van fins al dia 23 de març, tindrem al vestíbul l'exposició Poèticament, que estarà oberta des de les hores que estigui obert l'Ateneu, perquè és el vestíbul. Llavors, és una... Hi ha una obra que serà el dia 23 de març, l'últim dia que fem algú com a Ateneu per la Setmana de Poesia, i aquesta exposició parla sobre això, és per una mica doncs, donar les ganes a la gent de venir a l'acte del 23 veient les fotografies que acompanyen textos poètics. Llavors, també a l'Aula de Cultura, que és la de baix on es fan les xerrades i exposicions, inaugurarem el dia 15, però ja l'obrim el dia 14, l'exposició El món en un punt de llibre, que és de Manel Santiago, que, bueno, com diu el nom, són punts de llibre d'arreu del món. És una exposició molt xula que s'ha fet arreu de Catalunya i ara la podrem tenir a Sant Feliu. S'inaugura això el divendres 15 a les 7 i l'horari d'obertura és de dilluns a divendres de 5 a 9. Mira, jo tinc una mica a col·leccionar punts de llibre, ja li comentaré. Home, sí, sí, és interessant. I el mateix divendres 15, però a partir de les 8:30, a la sala d'actes de l'Ateneu, tenim un concert contrabaix, però, clar, com no és només contrabaix, també està dins dels actes de la Setmana de Poesia. Vindrà Nono Fernández amb un trio, i el Nono Fernández és un contrabaixista mític, és gadità, però és resident a Barcelona des de fa molt temps, relacionat amb la Big Band Terrassa, amb el taller de músics, i és com una figura estrella del contrabaix del jazz d'aquí. I per dintre de la Setmana de la Poesia hi haurà una prèvia amb el poeta Edgar Caride, que farà la seva interpretació poètica. Molt bé. Les entrades estan a la venda a partir de 10 euros per socis i sòcies, 12 amb carnet d'escompte, blau o jove, i 14 anticipada. Dissabte, dia 16, el dia següent, al migdia, tenim a l'Aula de Cultura de l'Ateneu una xerrada fotogràfica organitzada, com sempre, pels fotògrafs de l'Ateneu. En aquest cas, s'anomena Sea la Luz Barcelona, Street Photo amb Nicolás Rosselló. Aquesta és important destacar que és de les primeres vegades que les xerrades fotogràfiques és un dissabte a l'hora del vermut, no és a la tarda del divendres, ¿vale? Que no us equivoqueu i vingueu el divendres. Que ningú es despisti. Llavors, l'endemà, el mateix dia, el dissabte a les 12:30, però al bar, organitza la Mordida Literària, que és l'entitat de l'ECIP, i dintre de la Setmana de Poesia, un tast de poesia i vins amb Carles Mira. Molt bé. I no marxem del dissabte, perquè hi ha un tercer acte el dissabte 16, en aquest cas també dintre de la Setmana de Poesia. En aquest cas també seria a l'Auditori del Palau Falguera a partir de les 8, que és un concert dintre del cicle Berna Sanz, que és de cançó d'autor, i és un concert homenatge a Ovidi Montllor. Passaran per l'escenari de l'Auditori cantants com Gemma Humet, Xiomara Bello, Gem, Jordi Montáñez, Pau Alabajos i Meritxell Jané. És un concert que va amb entrada a partir de 8 euros per socis i sòcies de l'Ateneu, 9 per gent que té el carnet jove o blau, 10 anticipada i 12 taquilla, així que compreu anticipada, sisplau. Compreu anticipada, sisplau. Sí, sempre que pugueu. Que ho passem molt malament. Sisplau. Val la pena i, a més, aquests nanos tenen la tranquil·litat de que la cosa s'omplirà. Sempre mirant, quantes portem? Llavors, seguim amb la Setmana de Poesia i seguim a l'Auditori del Palau Falguera el diumenge 17, a partir de les 6 de la tarda, una altra secció de l'Ateneu, que és la poètica, farà el seu espectacle de performance poètica anomenat Batec, que està basat en els versos de Rosa Maria Razzola, i hi ha veu, moviment, música, hi ha una mica de tot en aquest espectacle. I en aquest cas, l'entrada és lliure. Molt bé. Canviem de setmana. El dilluns 18, a partir de les 7:30, en aquest cas al bar de l'Ateneu, també, novament, la Mordida Literària, que és l'entitat de l'ECIP, fa un espectacle que s'anomena Del poema a la cançó del grup de música Bània i Esa pieza que no encaja, de Santi Balmes. El cantant de Love of Lesbia. Sí, sí. Bueno, tu ho saps. Té algú que tens raó. El dimarts 19, a partir de les 8, a la sala d'actes de l'Ateneu, tenim un altre espectacle dins de la Setmana de Poesia, organitzat directament per l'Ateneu, que en aquest cas s'emmarca també en l'any Guimarà i en els espectacles que organitzem amb la xarxa de teatres d'Ateneus de Catalunya. És un espectacle que es diu AA,
i és l'Ignasi Roda, sí, Ignasi Roda i Mone Teruel, que canten poemes d'Àngel Guimarà. La taquilla és inversa, llavors cada un paga el que considera. Molt bé. Dimecres 20 no fem res, com a notícia. Perdona? Sí, sí. Mira, hem d'arreglar-ho com es pugui. És diumenge de guardar, eh? El dimecres és diumenge de guardar. Sí, sí. Dijous 21, a partir de les 7 de la tarda, a l'Aula de Cultura de l'Ateneu, la USLA, secció de l'Ateneu, organitza també un acte, en aquest cas, per la Setmana de Poesia, sobre la figura de Lorca, que es diu Lorca, i el gitanisme poètic, el romancero gitano. És d'entrada gratuïta. Jo recito. Molt bé. Llavors, divendres 22, a partir de 6:45, a l'Aula de Cultura d'Ateneu, tenim que l'Ajuntament, que també és una entitat de l'ECIP, organitza una xerrada amb una presentació d'un vídeo del Raül Clemente sota el títol Veus de dones migrades a Sant Feliu de Llobregat. Aquell mateix divendres, una mica més tard, a partir de les 10 de la nit, a la sala d'actes, la de dalt, hi ha el primer concert del cicle Tensa. També entra dintre de la Setmana de Poesia i en aquest cas serà dos concerts, que és Mayo i després, a continuació, d'en Pere Albó i el Comboi. El cicle Tensa, recordem que és un cicle enfocat a intentar que s'acosti gent jove a l'Ateneu per mirar, bueno, sobretot de tenir socis joves i també buscant relleu en les seccions, en les activitats que fem. És a entrada a pagament a partir de 5 euros per socis i 10 euros a entrada general. També hi ha un preu entremig que és de 7 per gent menor de 30. Molt bé. Després, el dissabte, també tenim el Cor de l'Ateneu que marxa a Sant Andreu de la Barca a fer un concert dins del Músic Coral. I el dissabte mateix, a les 7, a la sala d'actes de l'Ateneu, tindrem l'espectacle Poèticament, que és aquell vinculat a l'exposició que hi haurà al vestíbul de l'Ateneu. Sí, que és de taquilla inversa, en aquest cas. Llavors, acabem el diumenge 24, 12:30 del migdia, al bar de l'Ateneu Sant Feliuenc, organitzat per la Mordida Literària, i també dintre de la Setmana de Poesia, i el vermut poètic, l'Estrella de David, dialoga amb Primogénito López i Juanjo López, que és d'entrada gratuïta. Repte aconseguit! Sí, sí, bueno, trobareu tota la informació al web de l'Ateneu, l'agenda, anem ampliant notícies i cada dia xarxes socials. Molt bé. També hem de dir que sempre ho recomanem, però en aquest cas especialment recupereu aquest podcast. Si voleu saber tot el que es fa a l'Ateneu durant el mes de març, perquè aquí estan totes les activitats, sí, dites a una velocitat moderada, Però les hem dit totes, no? No sé si estem a temps o ens hem quedat curts. No, ja hem fet el cim. Escolta, podeu estar satisfets. Laura Montó i Jordi Muñoz de l'Ateneu Sant Feliuenc, moltes gràcies per haver-nos visitat i per haver-nos explicat tot el que fareu durant, com dèiem, aquest mes de març. Que vagi molt bé. Igualment. Gràcies. Estàs escoltant el magazín de Ràdio Sant Feliu.